Hola, per Cap d'Any faràs allò dels 12 grans de raïm o pots provar lo de 12 glopets de vi, que al final també és raïm i potser et porta la mateixa sort. I posats a trencar tòpics, t'imagines acabar l'any amb un vi que es fongui, amb la xocolata? Plana d'en Fonoll 2007, selecció del celler Sant Josep Vins. Un vi per la degustació de cacau més plaent que et puguis imaginar. S'acosta el canvi d'any. Aquest vi només s'embotella als millors anys. T'imagines poder embotellar els millors anys de la teva vida i obrir-los en una ocasió especial? Aquest vi té 11 anys. S'ha guardat més de 4.000 dies perquè tu l'obris en una ocasió especial. Decanta'l. I si no pots, obre-lo una hora abans. Selecció no és una manera d'etiquetar. Només se'n fan 6.048 ampolles. És un vi exclusiu. Un poema per evocar el pas del temps. Però no em malinterpreteu. És un vi per una orgia de xocolata. Poseu espelmes, trenqueu unes xicres de xocolata, de menys a més pura. Poseu-lo a prova amb el cacau. El més important és que el deixeu respirar una mica i quan us fixeu amb el color, veieu que té aquest punt una mica marronós? Té 11 anys, què voleu? Té una olor sensual, entre torrats i cacau. És un vi sedós, agradable, finíssim i persistent. És una flor de fruita, fum, terra i balsàmics, molt ben equilibrat. Si t'agrada la xocolata, posa'ns un like. Comparteix si hi ha algú amb qui te la prendries. I subscriu-te a la pàgina si t'agraden les orgies de xocolata. Plana d'en Fonoll 2007 selecció. Un vi per tocar el cel amb el paladar. I ningú diu que sigui obligatori prendre-se el vestit. I recorda, no diguis mai "jo no hi entenc de vi". O t'agrada o no t'agrada. Salut i bon any!